L'Ajuntament de Gelida celebrava un ple ordinari aquest passat dimarts. En aquest mateix ple municipal s'aprovava sol·licitar lliurament de la Creu de Sant Jordi a la Coral Artesans de Gelida. Aquest diumenge passa per Gelida la Revolta Ciclista de Catalunya. Veurem un resum del Festival Dens del Patronat d'Esports. Diumenge de la setmana passada hi havia una obra de teatre infantil al Saló Espectacles del Casal, dins la programació escènica 2022. També diumenge hi havia una trobada de plaques de cava. Repassarem de nou les activitats d'estiu per nens, joves i adults. I acabarem, com sempre, amb l'arxiu. Aquests són els continguts del Gelida en Viu d'avui, 27 de maig. Comencem! Aquest dimarts hi va haver ple ordinari a l'Ajuntament de Gelida, amb 11 punts a l'ordre del dia. Durant aquest ple es va aprovar les festes locals per l'any 2023, que seran el dilluns de Festa Major, el dia 21 d'agost, i també per Santa Llúcia, el 13 de desembre. Un altre dels punts va ser l'aprovació inicial del reglament de funcionament del Consell dels Infants i també dels Adolescents de Gelida i també l'aprovació de sol·licitud de lliurament del Creu de Sant Jordi a la Coral Artesans de Gelida. Tots tres punts aprovats per unanimitat. Per altra banda, dins de les mocions, el grup municipal d'Esquerra Republicana, Gelida per la República i Gelida en Comú van presentar una moció per aclarir els fets de l'espionatge contra el moviment independentista català. Aquesta moció va ser aprovada pels 6 vots a favor d'Esquerra, Gelida en Comú i la CUP Gelida i les 6 abstencions del PSC de Gelida. Un altre dels punts era també la moció dels grups municipals d'Esquerra i de Gelida per la República per reclamar el foment de millora en l'àmbit de transport i també afavorir la vertebració de la xarxa de transport públic de la Vegueria Penedès. Aquest punt va ser aprovat per unanimitat. El grup socialista presentava també una moció d'urgència per reclamar al Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya la millora en la prestació de servei de pediatria. Una moció aprovada per unanimitat. Podeu recuperar aquest ple ordinari al canal de YouTube de l'Ajuntament de Gelida. Com ja us comentàvem, en el ple d'aquest dimarts s'aprovava sol·licitar el lliurament de la Creu de Sant Jordi a la Coral Artesans de Gelida. Des del ple es va iniciar el recolzament de sol·licitar el lliurament de la Creu de Sant Jordi a la Coral d'Artesans de Gelida. El següent pas és comunicar aquest acord al Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, al Parlament de Catalunya i també a la mateixa Coral Artesans. A més, en el ple es va acordar demanar al Consell Comarcal de la Penedès i també als ajuntaments de la comarca el seu suport en la petició de la Creu de Sant Jordi per la Coral Artesans de Gelida. La Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya té la finalitat de distingir aquelles persones naturals o jurídiques que pels seus mèrits hagin prestat serveis destacats a Catalunya en la defensa de la seva identitat o, més generalment, en el pla social, cívic i cultural. Aquest any la Societat Coral Artesans celebra el seu 125è aniversari. De fet, el 1897 naixia a Gelida la Societat Coral Artesans, que va acollir pagesos, obrers i menestrals seguint l'exemple dels cors de claver que s'estenia pel país amb la voluntat de culturitzar els obrers a través de la música i també el cant, d'acord amb els ideals renaixentistes de l'època. A més, el cant coral també va ser una eina imprescindible per les classes obreres com a via d'escapament de la dura vida del treball. El mateix any de la seva fundació ja organitzaven balls de festa major a Gelida. Aquest 2022, el coro compleix els seus primers 125 anys d'existència, seguint la voluntat d'aquells homes que un bon dia, el 1897, van decidir que les seves escasses estones de lleure les passarien cantant. Deixen enrere els anys de la guerra i la censura, els 10 anys amb el nom de Coral Gelida i els 63 anys amb el nom d'Intimitat, adoptats per imposició governamental durant el franquisme, que va prohibir la seva activitat. I per homenatjar-los i fer evident que són els hereus legítims d'aquells primers cantaires, aquest 2022 han recuperat el nom original de l'entitat, Coral d'Artesans. I ara, des del ple municipal, es sol·licita el lliurament d'una distinció com és la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya.
Gelida serà aquest diumenge 29 de maig un dels municipis per on passa el recorregut de la tercera edició de la Revolta. La Revolta és la cursa ciclista que reunirà els millors equips ciclistes femenins estatals i també una notable representació d'internacionals. La tercera edició de la Revolta presenta un exigent recorregut de 97 quilòmetres que transcorrerà per les comarques del Vallès Occidental, el Baix Llobregat, l'Anoia i l'Alt Penedès. Es busquen voluntaris i voluntàries per col·laborar amb la policia municipal en el control de les cruïlles dels diferents carrers de Gelida per on passarà la Revolta Ciclista de Catalunya. Les persones interessades es poden apuntar a través del web de l'Ajuntament de Gelida. Es farà una reunió organitzativa el mateix diumenge 29 de maig a les 11 del matí. Aquesta cursa implicarà diferents afectacions a la mobilitat pels carrers i vies del municipi per on transcorrerà, amb talls de trànsit puntuals a tots els recorreguts entre 11:45 i les 12 del migdia del 29 de maig. Aquests talls a la circulació tindran també afectació a la mobilitat viària dels carrers dels voltants. La cursa arribarà per la carretera de Sant Llorenç i passarà per davant del barri de les Cases Noves fins a la rotonda d'accés a l'autopista que pujarà cap al municipi fins a la rotonda d'accés al municipi i a l'avinguda Francesc Macià. Allà passarà per la rotonda que continuarà cap a la carretera de Sant Llorenç fins a l'avinguda de les Corts Catalanes, on anirà a enllaçar amb la rotonda per encaminar-se fins a la carretera de Corbera. El passat dissabte 21 de maig, a les 11 del matí, es feia a la plaça de la Vila l'exhibició dels grups de dance del Patronat Municipal d'Esports. Avui al Gelida en Viu veiem un resum d'aquesta activitat. Si voleu veure l'exhibició sencera, la podreu trobar al canal de YouTube de l'Ajuntament de Gelida. Pere! Escolta, s'ha previst del magatzem de les dents. No m'havies d'enviar una dent, tu? No, no l'he reduc. Home, envia-la ja, que si la criatura es desperti i no et regalo sota el coixí. Oh.
Diumenge de la setmana passada, al migdia, al Saló d'Espectacles es feia l'obra de teatre familiar Una dent sota el coixí, un acte emmarcat dins la programació escènica de Gelida 2022. L'obra tractava sobre la Lluïsa, que és la responsable del magatzem de joguines del ratolí Martí, del ratoncito Pérez i també de la fada de les dents i els angelets. Quan un d'aquests personatges recull una dent de sota el coixí d'un nen o una nena, li porta a la Lluïsa, que és l'encarregada de triar el regal ideal per a aquell nen o nena. La Lluïsa examina amb detall la dent i a través de la forma, de si està molt gastada o no, o també del color, pot saber com és aquell infant, per tant, pot saber quin regal el farà feliç. Jo sóc la Lluïsa, constel·lem, i aquest és el meu gran magatzem. Mireu quantes joguines, totes són ben petites. A cana sota el coixí, i quines són les joguines ideals? Com tu fas cordes, cromos i moltes capsetes, però sota el coixí no hi haurà mai bicicletes. El passat diumenge se celebrava a Gelida la trobada de plaques de cava 2022. Aquesta era l'onzena trobada de plaques de cava, després de l'aturada provocada per la pandèmia, i on s'hi van acostar unes 150 persones de Gelida i d'altres municipis de Catalunya. Aquesta trobada l'organitza el gelidenc Vicenç Travé, aficionat a col·leccionar plaques i que cada any fa una sèrie de plaques amb motius gelidencs. L'Ajuntament de Gelida organitza diverses activitats durant l'estiu, activitats lúdiques i esportives per a infants i joves i també activitats per a totes les edats per gaudir d'un estiu ple d'esports. Aviat es publicarà el butlletí de les activitats d'estiu, però avui al Gelida en Viu us avancem algunes d'aquestes activitats. Estiu Viu. Un any més, l'Ajuntament de Gelida organitza el seu casal d'estiu, l'Estiu Viu. El casal està destinat a tots els nens i nenes que hagin nascut entre l'any 2012 i l'any 2018 i té una durada de 5 setmanes, del 27 de juny al 29 de juliol. Es treballa amb setmanes independents per tal d'afavorir la participació de tots els nens i nenes. Al casal segueixen les noves tendències recreatives, que busquen potenciar la motivació dels infants realitzant activitats pròximes als seus centres d'interès de creixement personal. Per una altra banda, al casal també s'hi practiquen activitats esportives, jocs, treballs manuals i excursions. Aquestes activitats es desenvolupen al Poliesportiu Municipal de Gelida, a la piscina, a la zona esportiva municipal i a l'Escola Montcau. Estiu Esport. L'Estiu Esport és el casal esportiu pensat per nois i noies nascuts entre el 2006 i el 2011. En aquest es desenvolupen activitats esportives que ja s'ofereixen a Gelida i també es descobreixen altres esports menys coneguts entre el jovent. També es treballa el creixement personal dels nois i noies mitjançant tallers i sortides engrescadores. Al casal també es duen a terme diferents tallers, com ara massatges, informació sobre alimentació, primers auxilis, direcció de grups i tallers amb les entitats del poble per respondre a les diferents inquietuds que puguin tenir aquest grup d'edat. Es poden fer les inscripcions en línia o també a les oficines del Patronat Municipal d'Esports de dilluns a divendres, de 9 a 1 del migdia i de 4:45 a 8:15 del vespre. Es poden fer les inscripcions fins al dia 12 de juny. Activitats esportives. Des del Patronat d'Esports també fa una programació d'activitats esportives durant l'estiu. Serà des del 27 de juny fins al 29 de juliol i dividit en 5 setmanes. Les activitats que s'ofereixen són pilates, karate, kaizendo, dance, yoga, gimnàstica de manteniment, spinning i aquagym. Les inscripcions també es poden fer en línia o al Patronat Municipal d'Esports. Activitats aquàtiques per infants i joves. Enguany es torna a gaudir dels cursets de natació perquè tots els infants tinguin un domini adequat del medi aquàtic. Els cursets començaran el 27 de juny i seguiran una progressió metodològica fins a finalitzar les 5 setmanes el 29 de juliol. Piscina municipal. El pròxim dia 12 de juny comença la temporada d'estiu amb l'obertura de la piscina. La piscina estarà oberta fins al dia 11 de setembre. Per accedir a la piscina es poden fer amb entrades puntuals o amb abonaments. Casalets d'estiu de les llars d'infants municipals. El casalet d'estiu del Montcauet i del Cèrvol Blau són un servei educatiu que dona continuïtat al projecte de les llars posant èmfasi en el joc, l'aigua, la natura i el gaudi dels infants. Inscripcions del 31 de maig al 10 de juny a la web de l'Ajuntament de Gelida. Activitats d'estiu de l'Escola Municipal de Música de Gelida. Casal musical.
us proposen passar una setmana cantant i descobrint tots els instruments que es poden aprendre a l'Escola de Música. Les activitats musicals dirigides es combinaran amb activitats lúdiques a càrrec dels monitors amb coneixements musicals. Va dirigit a alumnes de primària. També es faran altres cursos com la producció de cançons, obert a tothom, història de la música, dirigit a totes aquelles persones que estiguin interessades en passar una bona estona escoltant música i també descobrint algunes característiques i fets curiosos dels períodes musicals i també dels seus màxims exponents. No calen coneixements previs. Un altre dels cursos és guitarra per no guitarristes, obert a tothom però especialment destinat a persones que tinguin poc o cap coneixement previ de guitarra. I instrument individual, per alumnes de l'Escola Municipal de Música de Gelida que volen seguir fent classes abans de les vacances o que volen començar un repertori diferent d'estiu. També alumnes que fan música en altres centres i que volen ajudar amb la feina d'estiu o que volen provar un repertori nou. I també per grans i petits, mínim de 6 anys, que no han fet mai música però que els agradaria provar-ho només durant unes sessions. Les inscripcions per a les activitats de l'Escola Municipal de Música es faran del 25 de maig al 15 de juny i s'ha de fer presencialment a l'Escola Municipal de Música de Gelida. Hi ha un 10% de descompte per totes les activitats per als alumnes de l'Escola Municipal de Música. Repassem les activitats del cap de setmana. Demà dissabte, a 6:45 de la tarda i també a 8:00 del vespre, obra de teatre On són els pastorets, d'Irene Puig i Camp Preciós. Aquesta és una obra de les escoles Gelida Teatre i expliquen que no s'han tornat bojos, que en realitat aquesta obra no són els pastorets, però hi té molta relació. I aquest diumenge 29 de maig a 6:00 de la tarda al Saló d'Espectacles de l'Unió del Casal Gelidenc, ball de tarda amb duet Cabana. I dimecres 1 de juny, última passejada del cicle Ascent cap al 100 amb una sortida a Santa Coloma de Gramenet. Les places són limitades i cal fer una inscripció prèvia, cal portar esmorzar i dinar. Per formalitzar la inscripció cal abonar 5 euros que seran retornats en finalitzar la sortida. Trobareu tota la informació i horaris al pavelló poliesportiu municipal. Des de Gelida per la República volem agrair moltíssim tota la feina de tants anys que han anat fent per la nostra cultura la Coral Artesans. 125 anys no es fan cada dia i segurament que en tot Catalunya n'hi ha molt poques entitats que puguin dir-ho. El dia que es va fer el ple aquesta setmana, en el qual doncs, es demanarà la Creu de Sant Jordi, el meu grup, jo no vaig poder-hi ser present per culpa de la Covid, ho vaig veure des de casa, però no vaig poder votar doncs, a favor. Des d'aquí avui voto a favor doncs, per la Coral Artesans, per aquesta Creu de Sant Jordi tan merescuda durant tants anys que la nostra gent de Gelida, que els nostres avantpassats homes en aquest sentit doncs, han tirat endavant amb aquests cants i alegrant-nos les caramelles i el dia a dia amb les seves cançons. Moltíssimes gràcies per ser-hi i endavant a Coral Artesans. Esperem que tinguem a Gelida la Creu de Sant Jordi. Aquesta setmana va haver-hi un ple ordinari en què el grup socialista va presentar una moció que es va aprovar amb el suport de tots els grups demandant una millora immediata i urgent del servei de pediatria. És inadmissible que Gelida, després del que s'han estat parlant de mocions i de reunions, a hores d'ara tinguem un servei de pediatria absolutament doncs, deficient, sobretot pel que fa als horaris, perquè només venen dos dies a la setmana i dues hores menys del que s'havia dit inicialment, però a més els nens que tenen una afecció respiratòria han de ser tractats en un altre centre fora de Gelida. Per tant, entenem que això és inadmissible i l'Ajuntament ha de fer més del que ha fet fins ara. I en la part final, en els prems i preguntes, vàrem posar de manifest, que ho anem fent ple rere ple, l'estat lamentable dels carrers, places, jardins, escocells, parterres, camins del nostre poble. És inadmissible que
estiguin com estan, bruts, a més els camins doncs, hi ha amb herbes per tot arreu, amb les voreres, que fa difícil transitar, i que des de l'Ajuntament, des del Govern Municipal, no se'n donin compte d'aquesta situació. Entenem que cal que es prenguin mesures perquè Gelida no mereix tenir aquest nucli urbà, aquestes urbanitzacions, aquests espais verds, aquests carrers, tal com estan ara. I això és responsabilitat exclusiva del Govern Municipal. Aquesta setmana hem tingut un ple ordinari a l'Ajuntament de Gelida. En tots els plens passen moltíssims temes, molts d'ells de tramitació administrativa, en podríem dir que són una mica la dinàmica que necessita l'administració i que alguns dels tràmits necessiten passar pel ple. I n'hi ha d'altres que responen a la voluntat de l'equip de govern i sobretot responen a una determinada convicció política de com han d'anar les coses. I en aquest ple, fruit d'aquesta convicció política, van passar dos temes pel plenari de l'Ajuntament. Un és el demanar el reconeixement per la Coral Artesans de la Creu de Sant Jordi. Per què ideològicament estem convençuts que cal aquest reconeixement? Doncs perquè per nosaltres les entitats de Gelida són un fet absolutament cabdal. Són aquelles, segurament aquell fet definitori més gran que tenim en el nostre poble. Gràcies a les 1.001 entitats socials, culturals, esportives, és imprescindible donar aquest coixí, aquest teixit en el nostre poble i en aquest cop, doncs perquè facin 25 anys, demanem el reconeixement per la Coral Artesans, però és una mica el reconeixement a totes les entitats del nostre poble. I l'altre gran tema és l'aprovació del Consell Municipal de la Infància i l'Adolescència. Un Consell Municipal que donarà veu als nostres infants i adolescents perquè ells també són ciutadans de Gelida. Té de tot i amb abundància, com la vinya del Senyor. Ves per on ve un la pista, per si se'n sapau que lluny, també tan inconsciente, el més trempat del conjunt. Fent a tots molta il·lusió.
varen ser moltes sorpreses al veure'ns tan retratats, els joves cautes franceses i els més tan arrogants. Joyous, joyous.
coses tan ben clares que hi ha molta identitat. Si ballum, gaurum, gelada, puc veïnar de llibres donets i la banda també entrada. Pensa fer un dineral, un acte a les boteres, pintar i eixamplar local, posar d'hosta per la pera i un conserge tal com qual. Thank you.
Yeah.
amb aquestes imatges tanquem el Gelida en Viu d'avui divendres 27 de maig. Tornem la setmana que ve. Adéu-siau.